El Campionat Mediterrani de Velocitat va visitar el passat diumenge 19 de juliol les instal·lacions del Circuit de Barcelona-Catalunya per la disputa de la 5a prova de la temporada. En aquesta ocasió també es va disputar la tercera prova de la temporada per al Trofeu Català de Velocitat de Clàssiques. Un total de 8 curses sota un sol de justícia i unes temperatures molt altes. La primera graella de sortida en configurar-se va ser la que englobava les categories Copa Rieju RS3, Mir, Moto4, Premoto3 i Pre125. La Copa Rieju està agafant cada cop més protagonisme al Campionat Mediterrani de Velocitat. Bé, històricament Rieju sempre ha treballat amb els joves pilots. Això des de l'any 2000 i anteriorment hem treballat molt amb la joventut. L'any 2000 van començar el Campionat Rieju Supermotard, que han fet durant 3 anys, on han sortit pilots que actualment estan corrent al Mundial, com els Espargaró, com molta gent que està corrent, inclús Marc Márquez, per exemple, també va córrer amb Rieju, amb la categoria base. Amb aquesta filosofia ha sortit el Campionat Rieju de Velocitat, amb el model que tenim aquí, la RS3 125, i és un producte que està destinat a xavals d'entre 8 i 11 anys, aproximadament. I és, per dir-ho així, el producte base del que és el Campionat de Velocitat. Paula Guixeras està realitzant una temporada espectacular a la Copa Rieju i aquesta jornada al circuit de Barcelona-Catalunya no va estar una excepció. Guixeras aconseguia la victòria en totes dues mànigues, consolidant el lideratge a la classificació general d'aquesta categoria. Raúl Neila i Aurel Njulber-Lake van acompanyar a Guixeras al podi com a segon i tercer respectivament a la primera màniga, mentre que a la segona Eduard Melgar va finalitzar segon deixant la tercera posició per a Raúl Neila. A Premoto3 el poleman Àlex Pérez va endur-se la victòria a la primera màniga, però a la segona ni ell ni Daniel Valle van prendre la sortida, deixant el camí lliure al pilot francès Clément Rouge per endur-se la victòria a la segona màniga. Marcos Ruda va ser el vencedor a totes dues mànigues de Moto4 i Fau Cañero també va obtindre la victòria a les dues mànigues en la categoria Mir. Passem a la Copa Honda CBR 250R. En aquest cas, Joan Ubiña va deixar clares les seves intencions per la jornada aconseguint la pole. La veritat és que fer la pole m'ha costat un poc i segurament la carrera serà en grup i molt lluitada perquè els temps han estat tots iguals. Bé, és un campionat que hi ha molta igualtat, que això és molt important, però per exemple altres campionats, si la moto està diferent, a la reta te poden treure un segon a més. I aquest campionat és igualtat i jo crec que aquí és un segon pilotatge. Bé, la veritat és que quan vaig començar aquest campionat no m'esperava fer aquests resultats i a mesura que han anat passant les carreres m'he trobat més a gust en la moto i bé, els resultats ho diuen, no? Ubiña va imposar-se en totes dues mànigues amb una claredat espectacular, mantenint i ampliant a poc la distància respecte al grup perseguidor i no veient perillar la seva posició en cap moment. A la primera cursa, Guillermo Hernández i Félix Periane completaven el podi, mentre que a la segona cursa, Guillem Arill es classificava en segona posició i Félix Periane repetia tercer lloc, imposant-se sobre un grup de 6 pilots que van estar lluitant per les posicions del podi fins al final, oferint un gran espectacle. El mallorquí, enhorabona pel Joan Ubiña. Ampliem cilindrada i anem a la cursa d'Open 600, Junior Series 650 i Open 1000. A Open 1000 van viure un duel espectacular que va vèncer Marc Creu sobre Alex Rubio, autor de la pole position i líder de la prova durant la primera meitat de la mateixa, fins que Creu el va avançar. El podi el completava Jacob Pérez. Alexis González adjudicava la victòria de l'Open 600, mentre que Said Dahan s'imposava a les Junior Series 650. Menció especial es mereix Noelia Chávez, primera classificada en l'apartat fèmines de l'Open 600, que just el cap de setmana passat també competia al circuit amb motiu de les 24 hores de Catalunya de motociclisme. A la Copa BMW S1000 RR, victòria per David Vigueras, que va creuar la meta 2 segons abans que Rui Marto, que va finalitzar segon per tan sols 800 mil·lèsimes, que és el que el van separar de César Javier Tomé, tercer classificat d'aquesta categoria.
I per finalitzar, el Trofeu Català de Velocitat de Clàssiques, on la nombrosa inscripció amb més d'una cinquantena de motocicletes d'entre 1945 i 1989 va obligar a celebrar dues mànigues per les diferents categories que prenien part al certamen. Òscar Moraes, amb una Aprilia 250, va estar el gran dominador de la cursa, enduent-se la victòria absoluta i de la categoria 2T. Josep Ferrer, amb la seva Yamaha TZ350, va ser el vencedor de la categoria D. Una Ducati, la de José Javier Cárcel, va endur-se la victòria a F2, mentre que Joan Fabregat, amb la seva AJR Bultaco, va aconseguir la victòria a la C, i Joan Cantón, amb una Montesa Impala 250, a la B. La segona màniga disputada del Trofeu Català de Velocitat de Clàssiques portava a la pista les categories Clàssic 80, Moto Clàssic, RD i F1. Manuel Segarra, amb una Moto Guzzi BSR 1150, va dominar la cursa de principi a fi enduent-se la victòria Scratch i de la seva categoria, la Clàssic 80. Alejandro José Cantalejo i Roberto Ijalba, amb una Honda Boldor 900, van estar els primers classificats a la categoria F1, el primer per la Federació Castellano-Manchega i el segon pel Campionat del Nord. Llibert Esteve, amb la seva Suzuki GSX 750R, va ser el vencedor a la categoria Motoclàssic i Juan Carlos Alzuri, amb una Yamaha RD 350, va pujar al més alt del podi per la categoria RD. La intensa jornada de curses del Campionat Mediterrani de Velocitat va culminar amb unes voltes al traçat per part dels pilots de la Copa Catalana de Promovelocitat, amb nens d'entre 6 i 13 anys que s'estan iniciant al món del motociclisme de competició.